Nois i noies que estudien batxillerat a Viladecans han participat avui a la jornada d'orientació professional. Treballadors de diferents sectors i estudiants universitaris i de formació professional han parlat amb ells perquè acabin de decidir quins estudis faran el curs vinent. Veure algú que porta uns 10, 12, 15 anys en el món i una mica què és el que ha anat fent, quines dificultats s'ha trobat, quines facilitats s'ha trobat, crec que la visió d'aquesta persona és útil i ells poden una mica intentar imaginar-se quin serà el seu camí o si volen seguir aquest camí o volen seguir un altre camí. Vine a la charla, yo vine para escuchar y la verdad es que me hace mucha ilusión que cuenten conmigo para estas cosas y les voy a contar un poco pues cómo descubrí joyería, qué es lo que se hace y cómo trabajamos para que ellos entiendan un poco lo que es y vean un poco otras salidas. También es un poco quitarles el miedo a qué vendrá después del bachillerato, qué pueden hacer, qué no, el miedo a si me va a gustar o no, sino pues explicar un poco y a partir de la experiencia ver qué pueden hacer. Ja fa anys que Viladecans organitza aquesta activitat que té com a objectiu ajudar els i les joves a triar per on anirà el seu futur. És un moment en què han de començar a prendre decisions ja que li afectaran pel seu futur. Bàsicament la més important, que és quina trajectòria després de la secundària i dels estudis del batxillerat, quina trajectòria professional agafaran. Per això fem en aquest moment aquesta trobada, aquestes trobades, per tal que puguin tindre el màxim d'eines i d'elements per poder-se decidir. La jornada també ha inclòs una sessió de dinamització sobre les característiques òptimes per enfrontar-se al futur professional amb participació dels i les joves assistents.